Aquesta finca del carrer d'en Robador, que actuava com a mueble, és una de les set que l'Ajuntament ha adquirit en el marc del Pla d'Intres, un projecte engegat el 2012 i que té com a objectiu rehabilitar edificis de Ciutat Vella que es troben en males condicions en un districte amb un parc d'habitatge envellit on prop del 70% de les finques són anteriors al 1900. En els dos anys que fa que el Pla d'Intres està en marxa, s'han detectat 119 finques en les quals no s'hi podia viure dignament, de les quals 14 ja s'han rehabilitat. A més, s'està ultimant la compra de 3 edificis més, en total 96 pisos que es destinaran a ampliar el parc d'habitatge de lloguer assequible. No només construir nous habitatges, sinó tenir la capacitat de recuperar habitatges i posar-les al servei per evitar aquests habitatges en una situació degradada. Les principals deficiències que s'han trobat els inspectors del districte són condicions d'insalubritat, manca d'aigua corrent i llum, humitats o problemes estructurals. Des del consistori s'han posat en marxa les màximes facilitats per sufragar el cost de les obres. Tot i així, els propietaris de 15 finques han estat sancionats per no accedir a rehabilitar-les. En 3 mesos, un 90% de l'obra, que vol dir pagar la sanció més pagar l'obra, dir que no surt a compte. Fins al moment hi ha obert 722 expedients per manca de conservació de les finques. Són problemes menys greus, però que si no s'actua s'inclouran també en el procés de rehabilitació.